Doncs vostès diran. Enhorabona, Lluís, bona victòria, bona primera part, s'ha repetit al final, no? Sí, és lògic perquè Sant Andreu té un equip molt fort, amb recursos suficients com per intentar remuntar un partit i amb armes per arribar a la porteria contrària. Han patit, però crec que s'han defensat amb molt d'ordre, que hi ha hagut aportacions individuals molt bones i la veritat que content perquè necessitàvem començar a sumar importants, perquè si poden ser 3 millor, i crec que l'equip al final, amb tot el còmput general del partit, ha merescut la victòria. El partit no havia presentat massa bé, s'ha de d'Antona i en 6 minuts penal fallat. Bueno, tenim plantilla per, ho hem demostrat, Berto ha sigut el substitut natural de Tom, ha fet a banda del gol, ha fet un autèntic partidàs, s'ha oblidat, ha treballat per l'equip, ha sumat i d'això se tracta que demostrin que poden estar treballant. Ja ho hem demostrat. Tu has jugat les penals, la sensació com ho has vist de la teva posició? No, penal jo crec que és clar, una de les coses que té Genís és aquesta, que corre bones diagonals, és ràpid i fica a vegades el peu abans que el porter, jo crec que ha sigut l'àrbitre que ha estat bastant clar. La llàstima és, bueno, la primera part crec que han fet sobretot una primera mitja hora molt bona, amb molta verticalitat, amb un mig del camp que estava donant bones pilotes als nostres puntes, un fora de joc d'aquestos una mica justos que és difícil de veure del camp, lògicament, però que ens haguessin pogut donar tots una avantatge una mica més gran, perquè jo crec que el Sant Andreu, la primera part, donant el ritme alt, la intensitat que han ficat amb el terreny del joc, no s'ha trobat còmode i la llàstima no haver anat al descans amb un gol més que ens hagués donat potser una mica més de tranquil·litat. Però en tot cas sabem que la categoria és dura, s'ha de patir i qualsevol punt, qualsevol victòria es deixa practicant la vida del camp. Encantat que els jugadors s'ho mereixen perquè portem 7 setmanes, si no recordo malament, treballant molt dur i és hora que comencem a recollir una mica de fruits, perquè si no se fa l'origen. La setmana passada va començar jugant Neloi, avui jugant Oliver, algo especial o van tornant... És que els dos són bons porters, han treballat molt bé, llavors el plantejament ha estat que és un jugador més. Està demostrant als entrenaments que és un porter que té unes capacitats brutals, igual que Eloi, i així com donem possibilitats a altres jugadors, donem possibilitats a l'Eloi, que avui és un extra de Sant Andreu, una motivació extra, la porteria a 0, guanya la partida de Morales, crec que sobretot per la seva d'arribar, per la seva motivació, per la seva psicologia, crec que és molt important el partit d'avui, ho ha fet molt bé i a partir d'ara que s'ho guanyi un o l'altre. Per això estan. I per elements negatius, segon partit, una altra expulsió, no han acabat en 10, en 11. Bueno, el tema de les expulsions avui en dia al futbol està clar que és molt fàcil acabar un partit. Un partit, tot el teu equip li demanes que juguin al límit, que juguin amb molta intensitat, i dins d'aquesta intensitat, les accions defensives a vegades van una mica passant de rosca. De totes maneres, crec que una targeta, per exemple, la primera que li treu a Girona, que és una targeta del Gai, sincerament, però és que avui en dia, amb el reglament al davant, això deixa s'han d'interpretar i aquí no podem entrar perquè no es tornaríem bojos. Hem intentat, sobretot, aprendre una mica de la veterania que ha mostrat el Sant Andreu. Qualsevol falta, amb un crit, sembla que sigui el triple de falta. Després ens fan una falta, Nacho s'hi han tirat per darrere a la línia de banda, com que no s'ha tirat, ni ha fet teatre. Perquè en aquest país ja estem molt acostumats que els àrbitres s'han d'enganyar. Quan tens una plantilla
que no enganya. El problema és aquest, que tu te carregues de targetes i l'altre aquí normalment surt les cosites. Crec que no ha sigut un partit de targetes, no ha sigut un partit d'expulsions, i realment per dues accions tontes, Gironès se'n va al carrer, com va ser la primera partida d'Iraq. Portem dos, a veure si anem aprenent, hem de créixer amb aquest sentit, perquè deixar l'equip en 10 sempre és complicat, perquè a l'hora de defensar un resultat sempre hem de trobar el sol i sempre hem de trobar disposat a ficar una pelota a l'àrea que no complica molt tot el final del partit. En tot cas, a veure si som capaços d'aprendre la lliçó. Les rodes també són faltes, el que passa que no són massa teatreres, haurem d'ajudar-nos una mica als altres que ens tirin. Molt bé. Vale, sí, molt bé. Gràcies.